Guanyar, no encaixar cap gol i veure un Olímpic a rebentar. Aquests són els objectius que s'ha marcat el Terrassa Futbol Club i el missatge de la plantilla a l'afició per tal d'afrontar el partit més important de la temporada de moment. El vestuari s'ha conjurat per oferir contra el Linares un bon espectacle futbolístic i un marcador favorable de cara a viatjar a Jaén amb l'eliminatòria molt encarrilada. Aquest tipus de partits són partits en què tothom donarà el màxim, no? Perquè són partits que tothom està esperant tot l'any, l'objectiu era aquest i ara doncs, suposo que tothom donarà el màxim de si mateix, vull dir, serà un partidàs. I jo crec que si fem les coses bé i sobretot treballem i som competitius, doncs traurem un bon resultat. El tècnic del Terrassa, Miqui Carrillo, ha assenyalat que no canviaran el seu estil de joc, però que minimitzar els errors és fonamental. Tot passa per ser forts al darrere. Mai sap el que és millor, no? Lògicament no encaixar és molt important, això ho sabem, no? Perquè després si guanyes una victòria amb porteria a zero, el rival doncs, bueno, té un problema, no? Perquè ha de guanyar, ha de remuntar un marcador, no ha d'encaixar, bueno, lògicament el no encaixar és molt important. Està clar que un factor determinant serà el suport de l'afició. El Linares vindrà amb més de 300 aficionats, més les penyes instal·lades a Catalunya, que també s'aproparan a l'Olímpic. En aquest sentit, el Terrassa ha de guanyar abans de començar el partit. Que vengan a apoyarnos, que hemos sufrido mucho este playoff para llegar hasta aquí, se ha conseguido, se lo merecía la afición y ahora creo que el equipo necesita ese plus de afición. La gent vingui al camp, no? Vam viure una jornada molt bonica el diumenge a Cerdanyola, molta afició, esperem que el diumenge, després de molts anys, a l'Olímpic faci goig i hi hagi molta gent, vindrà gent del rival, està molt bé, però que hem de ser la majoria vermells i que l'equip bueno, es vegi recolzat, entre tots fem una gran pinya i poder treure un bon marcador. Carrillo ja té disponibles Batanero i Javi González, recuperats de les seves lesions. És baixa Josep per una contusió a les costelles.